Després de veure aquest vídeo de l'escola mestral, comentarem algunes coses que he vist a la classe. Primer, al fons, he vist mapes, molts mapes. Pot ser? Sí. De què eren? De Catalunya i del món. Que t'ho esteu estudiant ja? No. Bueno, a religió estem veient unes pel·lis i... Ens ho va dient. I ens va dient on ha passat, quan... Molt bé. Exacte. Molt bé. I després també he vist uns dibuixos. Sí. De què són aquells dibuixos? De plàstica. De plàstica? I són per a alguna estació de l'any o alguna cosa? No, són de les vacances. Molt bé. Bé, doncs un cop comentat aquest vídeo, passarem al segon bloc que avui ens trobem, sí? És el de ciències, o coneixement del medi. Vale? En anglès o en català? En català. Uf! Vale? És que no sé. Primera pregunta, atenció. Sí? Segons l'alimentació, com s'agrupen els animals? Digues. Per parelles. No, a veure, no he entès la pregunta, oi? El tens apatat? Ja. Un moment. Ara el patarem, però... A veure, la pregunta diu els animals poden menjar de tot o només un carn o només herba. Segons això... Ui. A veure. Segons això... És que no m'interpretes. A veure, carnívors què són? Els animals que sols s'alimenten de carn. Els herbívors? Els que sols s'alimenten d'herba. I els omnívors? Els que mengen de tot. Ui, ja que ho sabíeu, era això la resposta. Val. Bueno, però com que la primera l'ha fallat, toca petar el món. Així por, tapar-se les orelles. A mi no. Sí. Antoni. A veure. Toma. Bueno, encara I és que... No som tant. Ja, però és que m'agrada aquesta part, no les igual. Atenció a la segona pregunta. Sí? Aquesta és una mica més complicada. Bueno, Com es diuen les culpes? Digues un ésser viu que realitzi una metamorfosi. Què és? Una metamorfosi és un canvi molt gran, com una transformació molt gran d'una cosa en una altra. A veure, jo us en diré un exemple i vosaltres me n'heu d'explicar de trobar un altre, vale? Va. Sabeu què és un cap gros? Sí. Quan un cap gros es fa gran, què es fa? Granota. Sí. Si hi ha un canvi entre un cap gros... jo sé. A veure, un altre exemple. Pues, un cigró que es transforma en una planta i com es deia? A veure, no del tot, a veure. Un animal... Un animal, com per exemple els cucs, Exacte, què els hi passa als cucs? que primer neixen d'ous i després fan un capullo, i després es converteixen en papallones. Exacte, això és la metamorfosi. Sí, resposta correcta. Molt bé. A saber, és difícil, ja ho he dit, no? Molt bé. Has de petar el globo. Ja els he patat? No, l'altre. Però és que era una resposta en comú i no vale. era l'incorrecte, vale? Molt bé, ara l'última pregunta. Sí, després de català, toma. Atenció. Quin aliment mengem del pi? Del pi. Pinyons. Pinyons. Molt bé, però la sabíeu, oi? Sí. Pot ser més molt bé. Yeah. Molt bé, doncs un cop fet aquests dos blocs ens trobem a la meitat del programa i passarem uns minuts a publicitat perquè els nostres participants agafin força.
Let's make